Bones, som en Marc, l'arranjador de Clica, i jo en Joan, el director, i us ensenyem a cantar Bona nit, d'en Jofre Verdagí. Aquesta cançó és un dels moments més especials de la cantata, així que intentem-la cantar amb molta cura i delicadesa. L'estrofa d'aquesta cançó diu així, diu... Ja ha arribat l'hora d'anar-se'n al llit. Tu tanca els ulls i comença a somiar. Els llums s'apaguen, però no tinguis por. Tu dorm tranquil·la, em quedo al teu costat. Ho fem junts? 3 i... Ja ha arribat l'hora d'anar-se'n al llit. Tu tanca els ulls i comença a somiar. Els llums s'apaguen, però no tinguis por. Tu dorm tranquil·la, em quedo al teu costat. Anem a entonar-la. 3 i... Ja ha arribat l'hora d'anar-se'n al llit. Tu tanca els ulls i comença a somiar. Els llums s'apaguen, però no tinguis por. Tu dorm tranquil, em quedo al teu costat. La tornada d'aquesta cançó comença dient Bona nit, ja és hora d'anar a dormir. Bona nit, que els estels brillen avui més que mai. Bona nit, ja és hora d'anar a dormir. Bona nit i que els teus somnis siguin ben bonics. Com que la tornada va enganxada de l'estrofa, el que farem és cantar l'última part de l'estrofa per saltar la tornada. Cantarem des de que diu Tu dorm tranquil, em quedo al teu costat. D'acord? Anem-hi. 3 i... Tu dorm tranquil, em quedo al teu costat. Bona nit, ja és hora d'anar a dormir. Bona nit, que els estels brillen avui més que mai. Bona nit, ja és hora d'anar a dormir. Bona nit, i que els teus somnis siguin ben bonics. La cançó té tres tornades. Les dues primeres són les que hem fet. I la tercera canvia lleugerament la lletra. Anem a mirar-la. Diu així, diu, ja és hora d'anar a dormir, com abans. Diu, no tinguis por, que em quedo al teu costat. Diu, ja és hora d'anar a dormir. I diu, tu dorm tranquil·la i fins demà al matí. Anem a entonar-ho directament. I bona nit, ja és hora d'anar a dormir. Bona nit, no tinguis por, que em quedo al teu costat. Bona nit, ja és hora d'anar a dormir. Bona nit, tu dorm tranquil·la i fins demà al matí. Ara que hem après a cantar la cançó, podem anar al videoassaig general i practicar-la sencera. També us recomano que aneu al vídeo de coreografies, on aprendreu a fer la coreografia de la llum perfectament, i també al vídeo de Ara et toca tu cantar, per repassar aquests canvis de lletra que hi ha entre les tornades 1 i 2 i la tornada 3. Vinga, salut i música!